et passa? Estic emmorriat. Com? Emmorriat, estic emmorriat. Sí, és que m'acaben de fer una pregunta, tinc un dilema molt gros. Llengüaferits, escolteu-me bé. Quin dilema? M'han proposat dues coses i m'han dit, quina triaries, quina preferiries? T'han proposat, sí. d'acord. Diu, què triaries tu d'aquestes dues coses? La primera és parlar totes les llengües del món. Home, això fantàstic, això és el que desitgem nosaltres com a llengüaferits. Sí. Perquè és per mantenir la diversitat lingüística, parlar totes les llengües del món. Sí, Podríem parlar amb tothom. Espera't, sí, està molt bé. Però és que l'altra cosa m'han dit parlar amb els animals. I esclar, no sé què prefereixo, si parlar totes les llengües del món o parlar amb els animals. I a mi això de... Oh, quina merla! És una bona pregunta, Oh, hi ha una merla! Espera, senyora Merla! Com entén? És cert que és una bona pregunta. Anem a veure si hem pogut resoldre aquest dilema. Llengüaferits? Som-hi! Bon dia, llengüaferits! Avui tornarem a parlar amb animals. Perdona, una pregunta. És que ens diuen que estem una miqueta com unes cabres. Bueno, no fem aquestes coses, però... Com ho veus? Em pots explicar una miqueta com va això? De ser com una cabra. Jo no sé per què ens diuen que estem com unes cabres. Jo tampoc. És una falta de respecte, això. Hola! Mireu, és que estic buscant l'Enric Larreula, que sí que viu per aquí. És que és el nostre mestre. Que em podríeu dir on cau la casa? No sé, no ho sabeu del cert? No sé. Ja ho vaig buscant jo. Rio, t'as quelque chose à dire? Has vist aquest gos com és? De quin color és? Oh, mira, de color de gos com fuig. David, sí. Que has pogut parlar amb la Merla? No, ni amb la Merla, ni ja ho heu vist, tots els intents de parlar amb animals, res de res. És a dir, que em sembla que ens centrem en aprendre totes les llengües del món. Home, jo crec que ja és un bon repte, oi que sí, llengüaferits? És que són moltíssimes llengües al món. Sabeu quantes llengües hi ha al món? Són 6.000 llengües. Mira, 6.000 llengües al món. Tant de bo poguessin parlar totes aquestes llengües. Ah, exacte, perquè a més diuen que al segle XXI, el segle en què estem, pot ser que en desapareguin gairebé el 90%. I això és una catàstrofe a nivell cultural, és terrible. Per què? Perquè les llengües no són només instruments de comunicació. Què són les llengües, també? Home, representen una cultura, una comunitat, a crear aquest vincle, no? Aquest caliu, no? Entre la gent, i evidentment representa una forma única i genuïna de veure el món. Sempre ho repetim, això, però és que és tan important. I el català? Esclar, i el català és una d'aquestes 6.000 llengües i està en una situació que comença a ser d'emergència lingüística. Per tant, nosaltres el que voldríem és que no en desaparegués cap d'aquestes llengües, perquè, com molt bé ha dit la Jess, cada cop que desapareix una llengua es perd també una visió del món. Per tant, llengüaferits, us animem a aprendre totes les llengües que vulgueu, a parlar-les, i aquí en particular el català, que és la nostra aportació a la diversitat lingüística global. I escolta, potser els animals també aprenen la nostra llengua. La Merla! Vaig a parlar-li en català, és que potser d'això. Practicar el català amb el Merla, amb la Merla. Llengüaferits? Som-hi!